Abstencions. El ple extraordinari del 17 d'octubre ha aprovat les ordenances fiscals municipals per l'exercici 2020. Segons ha explicat el regidor, Miguel Zaragoza, són continuistes, tot i que sí que presenten alguns canvis. Per exemple, la fixació d'una taxa per l'ús d'equipaments municipals per la celebració de matrimonis civils. Aquestes modificacions es van aprovar amb els vots a favor de l'equip de govern format pel grup socialista i amb l'abstenció de la resta de forces que conformen l'oposició. El Grupo Municipal de Ciudadanos entiende la necesidad de tener unas ordenanzas fiscales que regulen de manera ordenada y completa los tributos municipales, las tasas y los precios públicos, pero considera que hay ciertos aspectos que deberían volver a estudiarse. Aun asumiendo que la recaudación de los impuestos y las tasas constituye un elemento fundamental en los recursos públicos de los que dispone el ayuntamiento, no podemos aceptar unas ordenanzas fiscales que pueden llegar a ser insensibles con la situación económica de Molins de Rey y de sus habitantes, en especial al comercio y a la pequeña empresa de la vila. Pel nostre grup municipal, l'objectiu general de les ordenances fiscals municipals, a banda del fet recaptatori, haurien de ser clarament la defensa d'una fiscalitat progressiva i sostenible ambientalment, i així poder disposar de suficients recursos per fer polítiques redistributives en els ingressos i en la despesa, garantir la prestació dels serveis municipals bàsics a uns nivells adequats i continuar donant resposta a les necessitats bàsiques de les persones. És molt difícil aprovar una pujada d'impostos sense saber a què va destinar aquesta pujada d'impostos. Quins serveis pensem millorar? Tenim molts serveis públics a Molins de Rei que potser necessitarien una millora profunda. El grup municipal de la CUP en aquesta ocasió ha fet un total de 14 propostes al govern, de les quals 6 s'han deixat sobre la taula perquè no s'ajustaven a la legalitat, 4 se'ns han dit que no, entenem que per motius de concepció política, i 4 s'han acceptat o bé literalment o bé amb algun matís. Els increments que apareixen a la proposta s'adequen a l'augment de l'IPC, però no aborden les necessitats actualment prioritàries. L'objectiu d'Esquerra Republicana és aconseguir unes ordenances més justes socialment que es converteixin en una eina de transformació social que faciliti oportunitats a qui més les necessiti i alhora millori la vida a Molins de Rei. S'ha parlat molt d'aquestes ordenances fiscals i el regidor ha dit que són unes ordenances continuistes, el qual vol dir sobretot una cosa, i és que tenim unes molt bones ordenances fiscals. I això és el que jo crec que hauríem de posar sobre la taula, i és que tenim unes bones ordenances fiscals treballades des de fa molt de temps, no és només del govern anterior o de l'anterior o d'anterior, sinó que es porten molts anys treballant molt bé. El consistori posarà a exposició pública l'expedient de les ordenances fiscals durant el termini de 30 dies hàbils comptats a partir de la publicació de l'anunci de l'exposició en el butlletí oficial de la província. En aquest període, doncs, tothom qui tingui interès directe podrà examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimi oportunes. Si no es presenten reclamacions, l'acord estarà definitivament aprovat passat el termini. Per tant, quedarien aprovades les ordenances fiscals per l'any 2020 i amb això ja hauria...